Un, dos, tres, provant. Grava? Sí, funciona. Bones, soc la Raquel i sóc aquí perquè vos vull contar una cosa. Una cosa que m'ha passat en aquests dies de confinament a casa. I no vos vull contar la meva vida, que ara mateix no té gaire d'interessant. Llevat que m'he menjat 4 bosses de patatilles i 2 capses de donuts en menys de 3 hores. Però no és això el que vos vull explicar. El que vos vull contar és que no vos fieu de ningú. Això de l'amistat està sobrevalorat. Et penses que pots confiar en tothom, però no és així. I si no em creieu, no vos mogueu, perquè tot va començar així. Hola, guapa! Me sents? Sí, et sent, com estàs? Quines ganes de veure's a tots vosaltres, això és insofrible. No em diguis res. Jo avui ja he discutit 2 pics amb els meus pares. És que jo no puc més. Tot m'avorreix, fins i tot l'Instagram. Que no hi ha res interessant. Clar, com que ara ningú pot sortir de casa seva. Ai. I tu què tal? Tia, què fas? Calla, que és que t'he de contar una cosa, però no vull que els meus pares ho sentin. Tia, què has fet? Què passa? Ai, és que me'n fa vergonya dir-t'ho, tia. Però... el què? Jura'm que no li contaràs a ningú, per favor. No confies en jo o què? Tu te'n recordes d'allò que vaig veure a Instagram? I ho he fet. Mai pensava que ho faria, perquè ja saps que jo d'aquestes coses pas. Però ho he fet. Allà de l'Instagram... Tia, saps què? Hi ha famoses que es blanquegen el cul. Que fort, imagines? Sí, molt fort, sí. Però m'estàs escoltant? Sí, i tant. I això, que ho he fet. I el resultat ha estat genial. Però què dius ara? En sèrio, i no t'ha fet mal? Però com vols que faci mal? Amb unes pinzellades ha estat més que suficient. Mai m'hagués imaginat que arribaries a fer una cosa d'aquesta. I què vols? Tot el dia tancada, qualque cosa hem de fer, no? Sí, però jo no sé si m'estimaria més fer un TikTok. Jo ja estic avorrida. Necessitava un canvi a la meva vida. Qualque cosa que pogués veure diferent en mi. Mem, veure... Vols veure el resultat? No, tranquil·la, no fa falta. Doncs jo estic ben contenta, tia. Bé, si tu estàs satisfeta amb els resultats... Doncs sí, i crec que ho tornaré a fer. I ja saps que jo aquestes coses sempre les he criticat, però un dia és un dia. Bé, si tu ho dius... Bé, crec que t'he de deixar ja. Parlam sobre baixa. Val, després el crit i et dic coses, sí? Sí, perfecte. Doncs fins després. Ets un cel, no sé què faria sense tu. I per favor, no contis de ningú. Tranquil·la, confia en mi. Adéu. Adéu. Però serà burra! Com ha pogut fer una cosa d'aquestes? Mira que hi ha coses per entretenir-se. Això és molt fort. Espera que li contin a Carme. Carme, tia, no te pots creure el que et contaré. És molt fort. Què passa? És un secret, val? I no li pot contar a ningú. M'ho has de prometre.
prometre. Sí, ja saps que jo se m'oblides les coses ràpidament. És que no t'ho creuràs. Saps el que ha fet la Raquel?